Konnichiwa, minasan! Avui porto un tutorial del joc de taula de The White Castle, fet per Shei i Isra, i il·lustrat per en Joan Guardiet. El joc és a partir de 12 anys, és per entre 1 i 4 jugadors i té una duració aproximada d'uns 80 minuts. The White Castle és un joc de tipus euro en la qual tu tens que gestionar els teus propis recursos, amb daus, fitxes, col·locar treballadors, etc. Al començar el joc tindreu que construir aquests 3 ponts, cada un d'un color diferent, coral, negre i blanc. No fa falta que els construïu perquè ja està il·lustrat en la pantalla del joc, però bueno, col·locat queda més bonic. El joc començarà amb el repartiment de recursos inicial. Aquí tenim 4 parelles de cartes, que són 3 més 1, 3 jugadors més una parella extra. Cada jugador tindrà que triar una parella, en aquest cas aquest jugador triarà aquesta parella, aquest jugador aquesta i l'altre jugador aquesta, i les altres que no es facin servir es descartaran. Com es pot veure, hi ha una carta en aquest cas, dels guerrers, i aquesta carta que és de recursos. 2 de ferro, 2 de ferro, 2 maraperles, 5 monedes i un daimyo. Agafem els recursos, en aquest cas movem la fitxa del ferro a 2, la maraperla a 1, en aquest cas l'arròs no es mou, afegim un daimyo que ja està bé així i 5 monedes per a aquest jugador, que pot ser tant en aquestes monedes petites o aquestes que ja tenen un valor de 5. Aquesta carta l'afegirem aquí, que després el jugador podrà fer-la servir quan vulgui, i aquesta carta la girem. Que això que farà? Que cada cop que li toqui la llum podrà optar a tots els recursos que vagi acumulant aquí. On estan els ponts es col·locaran els daus, de la mateixa forma que hem fet la parella de recursos inicial. 3 daus, un per cada jugador, més 1, és a dir, 3 jugadors jugant, 4 daus. Com es col·locaran aquests daus? Doncs tots els daus s'escolleixen de manera aleatòria. En aquest cas, tenim aquests nombres. Posant el més petit on està la llum i anem posant de més gran fins a l'extrem. En aquest cas quedaria així. Comencem amb el primer jugador, que en aquest cas és la grulla blava, segons l'ordre d'elecció. El jugador blau pot triar ja a partir d'aquí on col·locar un dels daus. Depèn del color del dau, podrà col·locar-lo a on a ell li resulti més beneficiós col·locar-lo en el cas de quins recursos aconseguir, o també depenent del nombre, com més gran sigui, més monedes podrà aconseguir, ja que al tauler, havent aquest 4, per col·locar el 6 es tindran que afegir 2 monedes per arribar-hi. En aquest cas, com que és superior, aquestes 2 monedes que es diferencien van pel jugador. Però en el cas que el dau fos inferior, el jugador tindria que pagar aquesta diferència per poder col·locar-lo, en aquest cas, una moneda. Cada vegada que un jugador agafi un dau, s'anirà omplint aquest buit amb els daus que hi hagin al mig del pont, perquè fins que no estiguin en els extrems, aquests daus no es poden fer servir. Només es poden agafar els que hi ha als extrems. Segons el color del dau, podràs triar un dels recursos. En aquest cas, com que és blanc, tindrà 2 ventalls de color vermell i el pont. Els ventalls vermells són punts normals que s'aniran sumant aquí, i el pou és una zona en la que es poden col·locar tants daus com es vulguin a la zona, segons l'infinit,
i com que té un valor de 1, tot el que sigui superior anirà pel jugador amb monedes, sumant-hi els recursos que es poden optar. En aquest cas, un recurs aleatori i ferro. Com funcionen els treballadors de cada jugador? Hi ha 3 tipus diferents: els jardiners, els guerrers i els cortesans. Els guerrers es col·locaran en aquesta zona d'aquí, que és el camp d'entrenament dels guerrers. Col·locar-los costarà sempre ferro. Per les seves armadures, les espases, té lògica. Després, quan es pugui col·locar un personatge, es podrà reclamar els recursos que s'han posat aquí prèviament en el començament de la partida. En aquest cas, pot aconseguir 3 maraperles. També tenim els jardiners. Els jardiners portaran aquest barret de fet de palla. Els jardiners sempre costaran pelats d'arròs. També tenim els cortesans. Els cortesans seran els treballadors que voldran entrar en el castell. Per entrar en el castell, el cortesà sempre tindrà que pagar 2 monedes. I aquí tenim unes indicacions en el que diu també que per anar pujant en els pisos del castell tindrà que pagar maraperles. En aquest cas, per pujar un pis seran 2 maraperles i per pujar 2 pisos seran 5 maraperles. Com més amunt estigui el cortesà, més punts es podran aconseguir de clar. Cada cop que un cortesà aconsegueixi estar en un pis, podrem reclamar una de les opcions que estiguin en blanc de la carta on està situat el pis. En aquest cas, el jugador vermell voldrà reclamar un daimyo i un recurs a l'atzar. Doncs aquesta carta l'agafarem i la situarem en l'actualitzador de joc del jugador vermell. El jugador també podrà col·locar els daus en aquesta zona d'aquí. Què farà? Que pugui reclamar jardiners, cortesans i guerrers. Sempre tenint en compte el valor de les monedes segons el nombre de punts que tingui el dau. En aquest cas 5, 6, se li pagarà al jugador una moneda. El vermell sempre serà que el jugador tindrà que pagar-lo i el negre serà algo que el jugador aconseguirà a favor seu. Com més amunt estiguis en aquesta línia, més punts de clan aconseguiràs després al final de la partida. Imaginem que al final de la partida acaba així. Aquí es comptaran els ventalls daurats. En el cas dels jardiners, segons on estiguin situats, tindran un nombre de punts de clan diferents. En aquest cas, aquí hi haurà 3 punts pel vermell, 5 punts pel groc, 5 punts pel blau i així successivament s'aniran sumant aquí després. En el cas dels guerrers, segons el nombre de guerrers que hagi aconseguit el jugador de posar, es multiplicarà pel nombre de cortesans que tenen en el castell. En aquest cas, el blau ha tingut sort i ha aconseguit 2 cortesans, per tant es multiplicaria per 2. Si algun jugador està a la porta, aconsegueix un punt de clan. Si està en el primer pis, 3 punts, en el segon 6 punts i en l'últim 10 punts. Si algun cortesà ha aconseguit arribar a l'últim pis, tindrà la sort de poder decidir quin recurs reclamar. Senzillament guanya el jugador que tingui més punts de clan.